No deixem el Centre de Formació d'Adults de Bellavista, perquè la setmana que ve començaran les preinscripcions per l'any vinent, com a novetat dins dels ensenyaments transprofessionals per joves que volen millorar el seu currículum. Es començarà a impartir el Competic 2. A més d'oferir-lo de forma presencial, la novetat és que també es vol que es pugui fer de forma semipresencial, és a dir, que els alumnes ho puguin fer tot a distància. Això ja seria el nivell mitjà. Anteriorment aquestes persones han fet el nivell inicial, que seria per persones a nivell usuari, però el nivell 2 ja és més específic, de tractament de textos avançats, tractament de full de càlcul avançat, el tractament de la imatge també, modificar la imatge, tractament d'imatge i després també tot el que és recerca en internet, les xarxes socials, però un nivell ja més superior al de bàsic usuari.